Estem arribant a la plaça Catalunya, 18 d'octubre, a la manifestació contra el Repsol a les Illes Canàries, un projecte d'exploració sísmica que es vol fer per Narices, tot i tota la controvèrsia que hi ha d'irregularitats en el tema ambiental i en l'acceptació de totes les illes. L'autorització per dos nous pous al costat de Casablanca, a Tarragona. Després també les Illes Colombretes a València estan amenaçades, Girona està amenaçada i tota Mallorca, totes les illes estan amenaçades, més el Cantàbric. Hem de tenir present que aquestes prospeccions poden afectar enormement el medi marí i totes les activitats que s'hi desenvolupen, començant per la fauna, els cetacis, els cefalòpats, evidentment els pescadors i especialment els pescadors artesanals que necessiten un bon estat ambiental per poder capturar el peix que després nosaltres mengem. I no hem d'oblidar que en algunes ocasions, com ha passat a Tarragona, aquí a casa nostra, hi ha hagut vessaments de petroli silenciats per la premsa i silenciats pels polítics. Vessaments de petroli que ens afecta directament al nostre aliment, al nostre menjar i a la nostra salut. Canàries no se vende, Canàries se defiende, Canàries no se vende, Canàries se defiende. Sol mata, fuera de Canàries.